1,5 quilòmetres és el fil que surt d'un capoll de seda quan el desfilen. I aquesta exposició el que vol mostrar és que amb aquest fil de seda es poden fer moltíssimes coses. La nostra base és la seda i, com podeu veure, doncs, podem fer coses, pintar un vermell tan vermell com aquest d'aquí darrere i treballar-lo i cosir-lo i recosir-lo de manera que quedin coses diferents. A l'exposició mostrem moltes coses, des de transparències fins i tot a coses molt abigarrades i molt treballades, perquè la seda dona tot i, a més, la seda enganxa, Doncs nosaltres aquí el que mostrem és la nostra exposició, que es diu Sopa de Pedres, i on volem mostrar que les emocions són els records més intensos i perdurables i que més important i duradora que la informació és l'emoció que la transporta i la fixa en la nostra memòria. Les paraules, per nosaltres, en les nostres escultures, s'han transformat en matèria i es materialitzen en blocs, en pedres, en còdols, i ens revelen el que secretament està present en totes les coses.